I voilà, què tenim per aquí? Una nova sèrie de Minecraft, sí! Com en català. I, bueno, anirem a explorar això una mica. I quan torni ja hi haurà una base setmana. Fins ara. Hola, Paca. Segueixo coses de spawns, he spawnejat allí i ara estic aquí, he trobat això d'aquí, que no tinc ni idea del que és, però mireu que hi ha aquí un castellet. I sabeu què vol dir que aquí hi hagi un castellet? Dos? O és un d'ajuntat? Em fa una mica de por, per aquests d'aquí sé com són, però aquests d'aquí no. I em fa por que això d'aquí no sigui una dungeon. Vaig atançar-me lentament per al costat. A veure, el primer serà el primer. M'agradaria que quedaria un costat petit. El gran també, però no crec que sigui possible. Així que el primer que farem és aconseguir fusta. Ara aconseguir festa, vostra i pedra. I ja està. No s'ha generat res. I així no m'enfilo massa. Farem una altra baixadeta. Tinc fusta? Sí. Vale, doncs tenim fusta. Una taula de castells, ho convertim en una taula de castells del Tinkers, la de la... Hola. Jo he fet un forat aquí. Vale. Ara començaré amb el pic de fusta, un dels pics de fusta mateix, qualsevol serveix. Traurem uns 20 de pedra. Que tenim unes coves interessants per aquí sota. No m'agrada massa estar a prop de l'espawn, però podríem estar en l'espawn xuts. I això no és bo. No és bé, no és bo perquè el que tindrem aquí el tindrà carregat si no aconseguim. Això és una cosa molt bona i molt dolenta a la vegada. Dos espases. I farem també a la vaca. Sembla que hi hagi una miqueta de lava, oi? Intentarem només apropar-nos al que serà el castell que tindrem com a base, és a dir, el petitet. Després si a casa ens anirem al gran, però quan estiguem una miqueta més armats, ja que per començar ja costarà prou aconseguir que allà. He afegit un comptador de morts, això vol dir que podrem estar entretingudets. Hola, el que és? Estic aquí. Arquerets? Soc jo. Us vinc a saludar. Hola. Així m'agrada que estiguis. Va. Sí, tinc les... Vaig a ajudar-me una mica. Perfecte, m'estic perseguint. No, bueno, de perfecte puedo ir más ahora. Necesito pillar aquí. No tinc cosa de menjar i pillo.
Són els dos pirates, vale, no puc amb ells. Ai! Mira cap per què? Millor. Que no vingui cap per què? Salvar. Vaig a guardar el meu cofre espases de ferro. Que m'ajudaran molt més que les de pedra que ara mateix duc. I com que moriré, perquè ho sé, perquè la fica sense gana, no estic veient de les vides, hi ha 4 cors. Bàsicament no necessiteu res més per saber que vaig a morir. Per això estic prop teòricament espawnejaré, per tant tampoc és que em preocupi massa. Xor! Ho sabia. Vale, en teoria... Vale, perfecte. Merda, no té tota la gana coberta. Esperava que almenys la tingués. Bueno, farem una parada d'entrenament. Podeu veure aquí al costadet. Tenen la primera mort. No és algo que em senti orgullós, però bé. Uii! Que necessitaré pillar més pedra per de fer l'or. No tinc cap aquí a prop, no? Perfecte. Hola, bacata! Hola, bacata! Muerte! Bacata! Bacata! Per aquí no us he fet jo el pobajo ese? No? Vale. Doncs tu no la feu. Total. És pedra. No costa massa trobar-ne. Busco pedra i trobo granit. Perfecte. Molt bonic. I hi haurà molt d'aquest granit. Vull dir, el dia que em busqui... Au, vinga. Ara. I ara. Fet de nit o soc jo? De fet de nit no m'agrada massa. Crec que... On està el sol? Per això? No sé si... A veure. Vam fer una parada d'avituallament. Abans de continuar la sal. Necessitaré això. Fer aquí el fornet. No m'ha durat el achievement? No recordo ara. És estrany. A veure, si tingués un arc i fletxes podria saltar-los a distància, però no serà el cas, crec. Farem més fusta d'aquesta. Sé que podria haver fet carbó vegetal, però trigaria bastant menys a fer-lo. Vale, deixarem ara estar collent, ja que vaig a morir. Llavors, com que ja sé que vaig a morir... Hijo de perra. Hola. Ja tot està mort. Au, torna a mi. Portem 2 morts intentant conquerir el castell. Ara mateix el que vaig a fer és una mica de covard. Però... vaig a plantejar que tinc... Bueno, vaig a fer l'últim intent i si no ho aconsegueixo, que no ho aconseguiré, vaig entrar-me sota terra fins que es faci de dia. No, no puc fer un altre intent, ja. Vaig a perdre dues coses. Sí. No tenim l'opti planificat. Ui. Tranquil·lets, només vinc a parlar de l'espant, no vinc a atacar tot. Va, amb les 6, ja net.
tranquil·let. No. Sou bons nois. A mi no em voleu matar. Vale, doncs vaig fer això, em vaig enterrar i quan torni a ser de dia ens tornem a veure. Una carn. No vaig enterrar, vaig enterrar la carn, vaig fer un pip. Puja més. Perfecte, aquí li arribarà l'X. Ens veiem en 7 minuts. Fins ara. Bé, ja és de dia. Ja podem tornar a salt. Queden 4 monstres per aquí, però res que no puguem amb una bona espasa. I un zombi petitó. Ufa. Va. Tinc... Au. Oh, tinc un cap de zombi. I mira que tenim el petitonet. El petitonet. Ah, molta dreta. Otro? Què fots amb això, cap? Que és un sombre... és un... Teniu un zombi que duia un cap de zombi? Perdó? No vaig a menjar. L'he deixat tot aquí, exceptuant l'espasa. Què és? Tranquils que estic amb la primera banda encara. Cucu. Hòstia, els zombis han fet feina aquí. Hòstia, el comptador de borsa ha desaparegut. Bueno, no ha sigut un bon intent. No m'he donat compte que havia desaparegut. A veure, hem pogut derrotar a un de... Hem pogut derrotar un dels guàrdies en 3 Això no és tan jo. Hola. Tira el que m'ha vist. Pujarem per aquí, no per res. En especial, a part de per fotre amb l'hòstia del segle, clar, sinó per comprovar. M'has encarat, gilipolles. No! Estava a punt de matar-lo. Ara ho tornem. Tan, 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 tan. Porta botània. Sí, aquest castell pot quedar molt maco. Sí, amb la cura de la màgia. De la suposo que ho farà servir per la tecnologia. Clar que primer m'he d'armar. Si el detall podré obtenir tot el castell. L'última fase d'estar com queda. Sento un avi, com ens hem tot darrere. No per res, però és que és una entrada més amunt que ara.
Almenys ho he intentat. A veure, de moment aquí he perdut 3 morts, més 2 de l'altre 5. Cada cop que hi vaig em mato un. El problema és que no fica aquestes espases, llavors hauria de ser com a prioritat intentar recuperar les espases que acabo de perdre i allunyar-les tant com pugui la sortida per recuperar-les. Ja que només em queden les de pedra, les de pedra tampoc és que faci tot coses. Ràpidament per l'altre cantó. Provarem de recuperar. Provarem. Bueno, aquest cop almenys no estava lluny de la sortida. Si no, clar, farem més total les fusta de pedra. Però... a la zombi... però no és precisament el que volia. I ara no... crec que fa més mal. Sempre és raro, però la d'estar fa més mal que l'espada. Atrapa't, molt bé. Si hagués algú que m'estigués ajudant, guinyo guinyo con el codo, que ho va entendre. A veure, per anar bé hauria d'intentar recuperar les meves armes. L'espasa aquest també és atac, vale. I per anar bé, perquè s'està tornant a fer de nit. Ja no puc córrer, genial. Sí, una retirada tampoc és que sigui... algunes coses que és el que volia, no tindré idea de què, però bé. A veure si ho penso una mica encara que sigui cap podrida. Només puc tornar a córrer, anem aquí, deixem el que hem recuperat, que recuperem-la, no? Sí. Bàsicament es podria dir que el que he recuperat que res. Intentant de recuperar les coses, intentant rebre el mínim atac possible. La posarem per aquí. No fa res, això, per provar que aquesta banda està lliure. No. Agafa-ho. Per aquí. Ara. Perfecte. Recuperem vida. Hola. Sí, m'agrada que estigueu tots aquí. Bé. Tinc una espasa de metall i me'n vaig cagant llets. Anem uns quants ja. No massa. No han mort tots encara. I
que com no he mort, m'he quedat alguna vida. Bueno, sí, exactament alguna vida m'he quedat. Ara, seguirem menjant això per recuperar vida i fer l'últim intent. He pogut recuperar una de les parts de metall, allà perquè tornem a perdre ara, però bé. Però cada cop que queda menys gent allà dintre, si no és aquí, tal. Si només quedés un arquer, podríem bé. Bé, tornem a la tàctica de esperar fins que es faci de dia. Vale, no, sí. Esperarem a fins que es faci de dia. I bé, ara tornem. Ara. Baixo i mireu qui m'estava esperant. El meu amic Albert. Bene. I ara un tros de cap. Oh! Tenia més fletxes? Sí. Vale. Anem a veure les meves capacitats de punteria. Però dic existents fent un placa. Hola! Perfecte. Sortim d'aquí. Més fletxes, de meravella. Ai, merda, estic fallant molt. Perquè podria veure ben més els cadets per aquí. Molt bé. Tinc l'última fletxa. Fer-la servir bé. Sí. No, a veure si hi ha més fletxes per aquí. De moment sembla que no. També sembla que vaig a tots els que hi havia al castell, llavors ara puc fer un apropiament indebido. El castell és nostre. Perfecte. Què m'ha tret tots fora? Això vol dir que ara... Com anar? Oh, que gran! Tinc les pàgines! Gran! Mola, mola molt. La mala notícia ara és que el Tiridor no són els arquers. Bueno, i que d'allà en tinc més, però no sé molt bé com collons els problemes fa també. Suposo que aconseguim més... Llavors, suposo que els arquers han d'estar per aquí. Sí, allà baix estan. Vale. El difícil està fet que és fer-los fora. Ara ven a lo que no hauria de ser tan difícil. Mantenir el castell. Ha entrat un porc? No sé. Perfecte. Per allà millor que sortim. Farem un pup. I sortirem per aquí. I igualment hem d'anar per aquella zona i intentarem no creuar-nos-els. Perquè el que vaig a fer és coure carn per recuperar vida i poder-los eliminar. I el castell petit serà nostra merda, m'han visualitzat. I ara què farem? Perseguiran fins per aquí. Només en queda un.
cada estación. Vale. Digo hacer un pozo. Este castello costa teclado. Cosa. No me podem fer jugar amb H, però em matarà això no. Bueno, almenys hem recuperat tota la vida i podem no recuperar. Mareo! No puc córrer ni veure un no puc córrer. Només estava a 100 metres. El tingut d'aquests castells és que, tot i que jo no, en teoria no puc manipular les portes perquè són seves, ells tampoc les poden obrir. És la lògica sense sentit d'aquest joc. Hola, amiguet. Estic aquí. Muérete. Ara sí, el castell és nostre. Ja era hora. S'ha editat per mereixer. Oh, grande. Cosa. Això és el mig que molt que fa perquè estarem per generar dimensions noves. I que està molt bé. S'ha de pujar de la torre. Crec que encara es podria pujar més. Sí. Vale, queda allà. Farem una baixada potencial. I anirem per allí. Hola. Has d'atacar? Espero que la resposta sigui que no. Uau, això aquí mola molt. Però he baixat. Però és pas allà. Bé, doncs en la base conquerida ens despedim aquí per avui. I bé, la modificaré una miqueta perquè quedi tal com a mi m'agradi. I a la pròxima, doncs, tornarem després de fer una miqueta de mineria. Ciao!